pare que estava als peus de terra, no? Però en aquest edifici, o en tots els edificis monàstics, quan fa fred i plou i hi ha humitat, si estem molt de temps en els peus en terra, anem a gelar-nos. I és clar, els geronis, sàviament, van elevar el cor en altura. S'allunyen de la humitat, s'allunyen del fred de la terra, i algo important, avui les finestres estan tapiades, però les finestres estaven a gran altura. Elevar el cor era arrimar-se a la llum natural del sol. I els geronis són pioners en el que és l'elevació del cor. I bueno, aquesta església ha sigut el Massell de Taronja, el Serradero, el cotxera per a vehicles militars, de tot. No queda res. De l'arxiu musical... No queda res. L'arxiu es conserva part en l'arxiu del Regne de València, en l'arxiu catedralici, i una xicoteta part en l'arxiu de l'Escorial en Madrid, que també és un museu, era un monestir gegant. Ahí estan part de lo que es va poder salvar dels arxius.